No és només aquest soroll, és també la contaminació, la pèrdua de privacitat i el desgast del paviment el que denuncien els veïns del carrer de Praga. Situat entre la Sagrada Família i el Parc Güell, per aquesta via hi passen gairebé 300 busos turístics al dia durant els mesos d'estiu. Tancar finestres, tancar portes, problemes de les cortines plenes d'oli de contaminació. La gent gran que no pot sortir al carrer, que l'única finestra que tenia era la finestra de casa, la tenen que tancar també. Els veïns es queixen que, a més del bus turístic de TMB, també passen pel carrer de Praga els d'empreses privades. El pendent d'aproximadament un 10%, l'estretor de la via i els semàfors que hi ha encara agreugen més la situació. Que la contaminació del combustible se l'afegeix la contaminació dels ferodos de frens, que encara és més contaminant que el tema del combustible. En aquest carrer, amb aquestes puixades i amb de semàfors, estan cada 2x3 frenant. Per reclamar solucions, els veïns han presentat més de 250 signatures a l'Ajuntament. El consistori s'ha compromès a revisar el recorregut dels busos turístics de TMB, però cal veure què pot fer amb les empreses privades. De moment té previst posar en marxa una llançadora per descongestionar de turistes les línies convencionals de la zona.